Hola, Helena, com han anat les vacances? Espere que hagis descansat molt i les hagis aprofitat per a fer coses divertides i interessants. Conta'm què has fet aquestes vacances. Hola, María José. La veritat és que ho he passat genial. El dia de Pasqua vaig anar amb la meva família a la muntanya. Allí vam passejar una bona estona fins que vam trobar un bon lloc on menjar-nos la mona. I saps què? Allí mateix vam trobar uns fòssils de caragols que deurien ser prehistòrics. Ens vam fer moltes fotos amb ells, però després els vam tornar a soterrar, ja que no es poden agafar els fòssils. Està prohibit. Oh, Helena, que interessant! Vull veure aquestes fotos. Saps? La meva família i jo, aquestes vacances, hem anat de viatge i hem aprofitat per visitar un museu. Estava ple d'escultures i de restes arqueològiques de fa molts i molts anys. Amb l'audioguia del museu vam aprendre moltes coses. Quina casualitat, ni feta aposta. Crec que ha arribat el moment d'estudiar la història. Creus que els agradarà als xiquets i xiquetes de segon conèixer com vivien les persones en el passat? Segur que sí. Són xiquets i xiquetes molt curiosos. A més, podrem aprendre quins invents i quins descobriments van fer totes les civilitzacions passades. Però, tu penses que sabran què és la història? La història és la ciència que estudia la humanitat. Ens ensenya a conèixer el nostre passat, els fets més importants i destacats que cal recordar. Com és tan llarga, no la podem mesurar amb dies, ni amb setmanes, ni amb mesos, ni tan sols amb anys. Clar, així és. Per a mesurar el temps històric usen el lustre, la dècada, el segle i el mil·lenni. Voleu conèixer el seu significat? Un lustre són 5 anys. Una dècada són 10 anys. Un segle el formen 100 anys. I un mil·lenni és el conjunt de 1000 anys. En moltes ocasions, per a indicar els dies, els mesos, els anys o els segles, s'empren els números romans. Els romans no usaven les xifres que usem avui en dia, ells usaven aquests. Estic pensant que els nostres xiquets i xiquetes ja estan preparats per a entrar a la màquina del temps. Viatjarem a l'inici de tot, la prehistòria, just en el moment on va aparèixer el primer ésser humà. La prehistòria es divideix en 3 grans períodes: el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. El paleolític comença amb l'aparició dels primers humans i acaba 8.000 anys abans del naixement de Crist. Durant el paleolític, els éssers humans eren nòmades. Això vol dir que no vivien en un mateix lloc. Estaven contínuament viatjant darrere dels animals que caçaven. Aprofitaven aquests viatges per anar recol·lectant els fruits silvestres que es trobaven. Vivien en tribus, xicotets grups familiars. Es refugiaven en coves naturals on realitzaven les pintures rupestres. Aquestes pintures les feien amb carbó i terra, tot barrejat amb greix i aigua. Aquestes van ser les primeres manifestacions artístiques fetes fa milers d'anys. Els homes i les dones del paleolític es vestien amb les pells dels animals que caçaven. També usaven destrals i llances fetes de pedra, fusta i ossos que ells mateixos s'atallaven. Però dominar el foc va suposar un gran avanç per a ells. De fet, aquest és el descobriment principal del paleolític, el foc. Amb el pas dels segles, aquests primers éssers humans es van anar fent més i més intel·ligents i van començar a domesticar alguns animals com gossos, cabres, ovelles i porcs. També van començar a conrear plantes que després es menjaven. Amb l'arribada de la ramaderia i l'agricultura va ser quan els homes i les dones van deixar de ser nòmades i es van fer sedentaris. És així quan comença el neolític. Van construir els primers poblats a la vora dels rius, on les terres eren més bones per a plantar i tenien l'aigua a prop per a beure i regar.
Durant el Neolític els van inventar moltes coses, com per exemple la ceràmica o el teixit. Però l'invent més important del Neolític va ser la roda. Avui en dia seguim usant la roda per a moltes coses. Què s'abutxa aquesta gent del Neolític? El Neolític acaba quan es comença a usar metalls per a fabricar ferramentes. Així comença l'edat dels metalls, l'últim període de la prehistòria. L'ús dels metalls va permetre la fabricació d'armes, utensilis o ornaments. En la metal·lúrgia va començar l'artesania i el comerç, però per a poder comprar i vendre no usaven els diners. Ells practicaven el bescanvi, és a dir, intercanviaven els productes que tenien per altres que necessitaven. Durant l'edat dels metalls, els poblats es van fer grans i van aparèixer les ciutats. També van començar a fer-se preguntes sobre els misteris de la vida i van aparèixer les primeres representacions religioses. Es feien construccions amb grans blocs de pedres anomenades megalítics. Els megalítics simples s'anomenen menhirs i dòlmens. I així acabem el nostre viatge per la prehistòria. Tornem al present. Ha sigut un viatge molt interessant i molt llarg. Un viatge a l'origen de la humanitat. Vos esperem al proper vídeo on viatjarem a una altra època històrica, l'edat antiga. Coneixerem els seus costums i els invents i descobriments fets durant eixos segles. Fins aviat!